Avui farem bacallà confitat amb patates. És una recepta de la nostra amiga Helena, que ja veureu, és boníssima. Ens la va fer la setmana passada i quan ens l'estàvem menjant vam dir: aquesta recepta l'hem de posar a Foodworks, Marta. Per a 2 persones agafarem 2 talls de bacallà ja dessalats, 2 patates, uns 25 grams de pinyons. Jo hi posaré un grapat de tàperes, això és una innovació, amb el permís de l'Helena, un gra d'all i un bon manat de julivert. També necessitarem oli d'oliva. Començarem bullint les patates, que les bullirem senceres i amb pell. En l'aigua de la cocció hi posarem sal, que abans m'he oblidat de dir-la. Les patates les podem posar amb aigua freda o quan l'aigua ja està una mica calenta, no importa massa. I com que són senceres ens hauran de bullir ben bé 25-30 minuts. Les punxarem per veure que estiguin al punt de cocció. Mentre estem bullint les patates, escaldarem també el bacallà. El poso en una cassola amb aigua bullint i el deixaré fins que vegi que les làmines es comencen a obrir. L'he tingut uns 3-4 minuts i ara ja veiem que les làmines es van separant i el que farem és posar-lo en una escorredora i deixar que es vagi escorrent mentre acaba de bullir la patata. Aquestes patates eren bastant grosses i han estat uns 35 minuts llargs bullint. I ara que ja s'han refredat una miqueta, les estic pelant i les faré a rodelles per posar-les en el fons del plat. Un cop tinc les patates laminades i posades al plat, hi col·loco el tall de bacallà a sobre. I mentrestant he anat escalfant l'oli d'oliva per poder-hi fregir els pinyons, l'all, les tàperes i finalment afegiré el julivert. Ara que tinc l'oli calent, hi poso les tàperes, que he escorregut i he assecat una miqueta. Hi poso també l'all, que he trinxat a dauets petitets. I en el moment que comenci a agafar una mica de color l'all, hi podré tirar ja els pinyons. Tirem els pinyons. Esperarem que es facin una mica grossos. I ara que els pinyons ja estan daurats, apago el foc i a fora del foc hi afegiré el julivert. Ben bé a l'últim moment perquè no volem que se'ns cremi. I amb l'ajuda d'una cullera posarem aquesta barreja per sobre del bacallà. I aquí tenim el nostre plat i ja preparat per menjar. Molt bon profit!